I benvingudes a Comunicar és de Covards. I què és Comunicar és de Covards? Doncs és un experiment sociològic per veure si realment, només amb el títol, tens prou informació per anar al teatre, que hi ha molta gent que ho fa. Obre el diari i diu, quin títol mola, títol mola. Vols dir que té alguna cosa a veure el títol amb de què va l'obra? Anem a experimentar això amb la programació del desembre. Jo no sé res. Riem, la nada. El títol. Ah, com es diu? He llegit i accepto les condicions d'ús. Tens 10 segons per contestar. Vale, va sobre l'època del post-confinament, quan ens havíem de llegir les indicacions dels tests d'antígens i és un monòleg d'un tio fent-se un test d'antígens i llegint les instruccions de... Tiempo! De per una obra, les instruccions del test d'antígens. No va d'això. Un grup de joves que fan una festa i celebren la banalitat, la superficialitat. Però clar, això té una cara B, una cara oculta del mundo de la imagen, de l'exposició dels joves. La cara A i la cara B de tot això. I molt més. Que intensa. És un espectacle de la companyia La Sinforosa i així com a... Per què l'anem a veure? Doncs mira, jo sóc millennial, tu? Jo sóc generació Z. Jo sóc generació X. Llavors hem d'anar a veure això per entendre a la generació Z, perquè són gent de la generació Z hablando de los problemas de la generació Z. Si hi aneu, no els hi digueu ha sigut guai del Paraguai. No, no perquè te diran boomer. Doncs anem amb el segon experiment. Estàs preparada per això? Sí. El títol és Mi madre en bragas. Vale, jo crec que Mi madre en bragas és una comèdia lleugereta tipus slapstick d'una mare i una filla que un dia van a la platja i la mare s'ha deixat el banyador i llavors pues, ara el busquen per aquí, cauen, la mare es treu el banyador amb les calces sense treure els pantalons, el Mr. B, no? Tiempo! No va d'això. Vale, por Dios. Hi ha cosetes. Pues va, d'una mare i una filla no van a la platja, van a un càmping. I el càmpings que estan a la platja. La filla vol tenir una relació com més de veritat amb la mare, vol entendre-la de debò. Temazo. Vol tenir converses profundes amb sa mare. Temazo. Però la seva mare el que vol és fer-li una paella a la seva filla. Okay. Això és un espectacle de la Fia Càndida i així com... Ai, sí. Ai, que en braves, però què vas? Bueno, pots anar en braves. O sense. La cosita. Perquè les intèrprets són una mare i una filla de debò. Maritxari? Sí. És Ana Tamayo, l'actriu Ana Tamayo, amb la seva mare. Tu imagina't els assajos. Assajar amb la mare és de valents. És de valents. I encara ens falta una cosa més. Aquesta l'he mirat, aquesta l'he mirat. El 19 de desembre. Què podrà ser? Seguro que no lo sabes. Digue'm tu. Nosaltres... Sí. Les estafes de Sallars de Covards. Nissos, hombre, que habrá fiestuqui. I Comunitats de Covards acaba en 3, 2, 1.